Aquesta exposició forma part dels actes de commemoració del mil·lenari de Montserrat. És una exposició que organitza per Palau Robert i per l'Abadia. Bé, més que contribuir a la història i al patrimoni, mira d'explicar què és Montserrat, que d'alguna manera també respon a per què Montserrat ha viscut mil anys, per què ha arribat a celebrar un mil·lenari, per què encara al principi del seu segon mil·lenari. No? Òbviament, per respondre això, donem píndoles del que és la seva història, però sobretot intentem explicar què és el monestir, com és la vida del monestir, què significa ser monjo. Expliquem també quins diferents lligams i quines experiències hi té gent de tota mena del nostre present a Montserrat. I finalment convidem el visitant a entrar a espais desconeguts de Montserrat. Aquesta exposició inclou també una experiència en la qual a través d'una sala immersiva interactiva es poden accedir a tres espais del monestir que normalment no estan oberts a la gent. Són la sala capitular, el claustre, i a través del claustre es pot visitar altres espais també que normalment queden tancats al públic, i a la biblioteca. Vam fer una llista molt, molt extensa de gent de tota mena, cantants, escriptors, personatges que treballen i que viuen a Montserrat, també al paisatge de Montserrat. La majoria ens han dit que sí, estem supercontents de tothom que, i de la resposta que hem tingut, i a partir d'aquí hem pogut donar ensenyar-vos les diferents cares que té Montserrat i com ens hi relacionem nosaltres com a catalans i catalanes amb Montserrat i com ens hi hem relacionat al llarg dels anys. Sense ganes de desvetllar gaire coses, us convidem a venir i que sigueu vosaltres mateixos qui descobriu tots els secrets que s'amaguen en aquesta exposició. Fins al gener del 2025.